Aquí no tenemos campamentos de gitanos como en Francia. Aquí la situación es aún peor. Están repartidos por los barrios de la ciudad, haciendo la vida imposible a los vecinos y, encima, cuando nos quejamos, nos atacan y nos tachan de racistas. Los inmigrantes irregulares no deben estar cómodos en Badalona. Algunos, el señor Biol, las dos anteriores, algunos han acordado de su padre, parece ser, cuando había subvenciones para encontrarle. Rafa Hernando, Càrrec Electe també. Menos inmigración ilegal y más aparcamientos. Antonio Gallegos, de l'Hospitalet. Solo hay algo peor que un catalán, y no es un gabacho, es otro catalán. Carlos López, Ciutadans Madrid. ¿Sabes lo que haremos con la estrellada? Limpiarnos el culo. Puto Cataluña. Ciutadans, Francisco Gambete, presidente de Asturias. ¿Y tú? ¿Casada con un negro? No sé qué es peor. A veces habla quien tiene más que callar. Marta Casado, Partido Popular, Arbós. El senyor Francisco, José Francisco Parra, que deia que tant de bo s'anés a la diada amb tancs, regidor de Vilafant. José Manuel Mateo, regidor de Ciutadans de Rubí. Qui vulgui aprendre català, evidentment ho va dir en castellà, que vagi a una acadèmia i se'l pagui. Partit Popular d'Alella, felicitaven les festes de Nadal amb un pollastre preconstitucional. Cada vez que veo la cara de esos morritos pienso lo mismo, pero no lo voy a contar aquí. León de Riba, Partit Popular. El debate entre un hombre y una mujer, que esta m'agrada molt, es muy complicado, porque si hace un abuso de superioridad intelectual o lo que sea, parece que eres un machista que está acorralando a una mujer indefensa. Arias Cañete. Hem hagut de reduir perquè el senyor Arias Cañete. El regadío hay que utilizarlo como las mujeres, con mucho cuidado, que le pueden perder a uno. Arias Cañete. No pasa nada. Hay 9 votos. Poned 10. Las leyes son como las mujeres. Están para violarlas. Castelo Bragaño, Partido Popular. Joaquín Llopis. De fora vingueren i de casa ens tragueren sobre el senador d'origen indi d'Esquerra Republicana, el senyor del Partit Popular, regidor de Roquetes. Sumo Navarro, de Ciutadans, regidor de Viladecans, sobre Lluís Llach, una cosa tan repugnant i tan racista i tan homòfoba que no em veig en cor ni de reproduir. Diego Borrego, regidor, com el seu nom indica, de Figueres. Me gustaría ver cómo los Mossos os meten la porra por el culo a los independentistas y además os gusta, que es veu que és una cosa que amb ell l'ofenia efectivament moltíssim, que además no es pudiera gustar. Detestem totes aquestes declaracions, les que han llegit vostès i les que he llegit jo i les que he de llegir cada dia en premsa. No ens agraden en absolut les identitats tancades, construïdes i obtuses, i en absolut, i molt menys, qui mesquinament pretén enfrontar-les als altres. Detestem aquest tipus d'apel·latius, els del senyor Torra, però també els del senyor Puigneró, que volíem preguntar-li per què han tret de la moció, tenint en compte que quan les va fer, efectivament, ell sí que era un càrrec electe, com totes les que he citat. Ho preguntem honestament, els vaig preguntar en junta de portaveus i no m'ho van saber resoldre. Perquè nosaltres, i des del nostre grup, i en tots els espais que participem, tots els amplis, nosaltres treballem per tot el contrari. Unes identitats complexes, com capes, que s'assumen i sobreposen i mai s'enfronten. Miri, ahir vaig veure per la xarxa un balcó on hi havia dos llaços grocs penjats i una bandera al mig que animava la selecció espanyola a guanyar el Mundial. Perquè aquest tipus d'identitats són les que alguns els hi peten al cap i els agradaria que la nostra societat fos molt més maniquea, no? I diguéssim, hi ha gent que ha dit, aquí hi ha dos relats. Miri, no, dos relats no n'hi ha. A nosaltres no ens sentiran mai parlar en clau d'espanyols, com no ens sentiran mai parlar en clau d'estrangers, com no ens sentiran parlar mai en clau els homes i les dones, perquè entenem que les persones som tan complexes com vulguem ser. No responem a receptes conservadores que no volen progressar i que no volen definir-nos diferents, sinó que l'únic que volen és enfrontar-nos per sotmetre'ns al final els uns als altres. Ningú pot intentar dividir la societat en termes d'origen, de llengua, ni en absolutament res, perquè les persones som molt més que això. Però, esclar, aquesta moció il·lustra perfectament allò de consejos vendo que per a mi no tengo. I si hi ha alguna cosa més nefasta en política, a més de la corrupció, a més de la desaparició de testimonis, és la hipocresia. El seu partit no només permet que càrrecs electes proferin aquest tipus de barbaritats, els seus dos partits, no els qüestiona, no els sanciona, els manté allà i, a més, que és el més greu, implementen polítiques supremacistes, com per exemple negar l'atenció sanitària universal, com per exemple la llei d'estrangeria. No podem obviar el rumb de la societat de l'espectacle. Guy Debord al·lucinaria de veure la raó que tenia. Importa més que t'enxampin robant una cremeta que tinguis una trama de falsificació en una universitat pública. És evident. Estem en aquesta societat en què un tuit
gratuït fet en qualsevol moment de la teva vida no et dona cap tipus de marge d'esmena, no et dona marge d'explicar que has millorat, fins i tot no et dona marge ni d'explicar que has après, perquè el tuit, la imatge, se sobreposen sobre qualsevol altra consideració. Però miri, des del nostre grup, i amb això sí que serem absolutament inflexibles, seguirem treballant contra aquestes categories rígides. I sap a qui mai, mai, mai trobaran parlant així? A la CUP. No ens trobaran mai parlant així. Sap a qui trobaran a la tancada contra el racisme? Sap a qui trobaran a la tancada del racisme? A la CUP. I sap qui els votaran contra la moció per amnèsica i per hipòcrita? Doncs la CUP. Hem tret el senyor Ibarra perquè no teníem temps de dir cites de tothom. Senyor Soler, ja l'he sentit, ja. Si jo l'escolto com vostè parla. Hem tret el senyor Ibarra i hem tret el senyor Borrell perquè hem pensat, mira, és que volem intentar fer una crítica i les hem dirigit als dos proposants, que no sé si ha passat inadvertida, que és la qüestió de la societat de l'espectacle, el Guy Debord, que ara tot el que sigui publicat, qualsevol opinió, en qualsevol espai, ni que no tinguis responsabilitats directes, ni que no tinguis responsabilitats polítiques, en qualsevol moment et pot arruïnar a qualsevol de les responsabilitats que agafis. I no penso precisament amb el senyor Torra, a mi em sembla lamentable el que diu, no comparteixo absolutament res del que diu. Ja l'he dit, insistiré les vegades que faci falta. Penso, per exemple, amb el regidor de Madrid, que va dimitir per unes bromes, quan era uns moltíssims anys enrere, quan era un perfil anònim que es dedicava a fer bromes de mal gust, de bon gust, etc, etc. Aquesta doble hipocresia en què no dirimim entre les polítiques efectives, les que són supremacistes, les que segreguen, les que generen diferències entre els propis ciutadans i el que es diu. Llavors, jo el que vull posar sobre la taula és, si comencem això, no pararem. És a dir, no pararem, perquè podem començar a estirar el fil de totes les persones que tenien responsabilitats i ens passarem tot el dia fent els hipòcrites, perquè una mica és explicant doncs, i dient si aquell senyor va dir això en aquell moment i no sé què, no sé quantos. Jo el que dic és, ens hem de centrar una mica en el rigor i se'ls han d'exigir responsabilitats a les persones que són càrrecs electes. I amb això li volia contestar al Sergio, al senyor Blázquez. Té raó, m'he deixat de dir una cosa. El que ha mencionat, el de Rubí, és l'únic que ha sigut sancionat pel partit. Va ser sancionat immediatament després d'aquestes declaracions. Ho he buscat, els hi passaré les captures de pantalla i els hi passaré les informacions, i si algun dia algun dels meus companys diu una salvatjada com aquestes, els hi demano també que ho denunciïn públicament, perquè no estaran vostès sols, i serem nosaltres. I vostè diu, és una moció impecable. Seria impecable si hi hagués autocrítica. Però com que no n'hi ha autocrítica, és tramposa totalment la moció i per això la votem en contra. Miri, subscrivim el que diuen, però no podem subscriure de cap manera l'emissor que ho diu.